Les intenses pluges caigudes a Malgrat de Mar al llarg de les darreres hores han inundat diversos punts del municipi. El pas soterrat davant la cooperativa de pagesos ha estat un dels que més expectació ha aixecat, ja que s'ha negat d'aigua completament, impedint l'accés a vehicles i vianants. Els aiguats també han afectat els conreus del Pla de Grau, malmetent bona part de les collites. Embornals embossats en alguns carrers són altres problemes causats per l'episodi de fortes pluges. I en alguns indrets de Malgrat de Mar no ha fet altra cosa que ploure sobre mullat. És el cas de l'aparcament de l'antic camp de futbol i la desembocadura de la Riera.